La cessió de l'edifici de l'estació per part de DIF a l'Ajuntament de Santa Maria de Palau Tordera s'aprofitarà per a complementar l'oferta turística del municipi. L'oficina mostrarà els diferents itineraris que permetin conèixer el patrimoni natural, cultural i gastronòmic de la zona, amb el Parc Natural del Montseny com a principal reclam. Volem tenir una presència important dins del Parc Natural. El nostre poble està a peu de Parc Natural. Aquí darrere el tinc d'una forma majestuosa, tot el que és la part del Montseny, i per tant nosaltres, el nostre poble, volem que miri cap al parc natural, volem ser presents en el parc natural. Amb aquesta actuació s'incentivarà també l'accés al parc mitjançant el transport públic. De fet, la promoció del tren està en consonància amb l'assignatura de la Carta Europea del Turisme Sostenible per part d'aquest Ajuntament. A més, amb les obres previstes, es recuperarà la funció d'estació a l'edifici, millorant el servei pels usuaris. Actualment és només un baixador, sense el servei de venda de bitllets.